Hola, ens trobem a la jornada bellotera del bosc dels Cocons. Aquest és el bosc dels Cocons. És una pineda de pi blanc amb sotabosc de màquia que ja evoluciona cap a un alzinar. Un alzinar mixt entre alzinar litoral i alzinar de carrasca. Tenim aquí els plantaboscos sembrant. El què? Ella ha de tornar. La baixada és per aquí, no? Sí, segueix el camí. Segueix el camí i si vols tira tot el rato el camí, arribaràs a la carretera dels Xiprers i allà tires cap a baix.